Un home ha intentat presumptament atracar l'oficina de l'empresa Gas Ibiza al centre de Vila mostrant una pistola. La policia local l'ha arrestat d'haver-se les 10:30 del matí. La intervenció d'un guàrdia civil i d'un policia autonòmic de les Canàries, que es trobaven fora de servei, han estat claus per retenir el lladre quan sortia de l'oficina amb una suma de diners encara per quantificar. També està per confirmar si la pistola era una arma de foc o de salva i si estava carregada. El succeït ha atemorit la gent que hi havia a prop del lloc dels fets, com els monitors i els nens d'una escola d'estiu. Estàvem aquí, hem sentit uns crits i bé, jo he sortit i he mirat que venia doncs, per aquí, per l'esquerra, venien corregent molta gent, hi havia un senyor que duia una bossa en sa mà i anava amb una gorra i unes gafes, i bueno, jo l'únic que he pogut veure és quan ha tret la pistola. Ha tret una pistola i ha apuntat un senyor que l'estava perseguint. Doncs clar, de veure això, dic, no, jo m'he de ficar cap endins, tancar la porta perquè tinc els nenes aquí, i dic, no, en l'escola d'estiu, imagina't, quin susto.